El celler de Cocentaina presenta l'espectacle familiar Els bandolers valencians, un original acte on barregem la literatura, el teatre, el recital poètic i la música. Un espectacle per a conèixer els nostres bandolers, fomentar la lectura, aprendre la nostra història i estimar la nostra llengua. Un acte on la diversió per a tots els públics està assegurada. Esteu preparats? Els roders han escapat per la porta del celler, han eixit acompanyats per la colla dels bandolers. Què serà el que estan tramant, esmunyint-se pels carrers? Que aventures correran, van en busca de més diners. Creuaran per les serres i les valls, no hi ha res com galopar amb els cavalls. Els agrada repicar de ferradures i l'olor a poble de les facedures. Les pistoles i els trabucs sempre porten carregats, per si es creuen amb algú que no siga molt de fiar. Si els assalta pel camí un gegant amb ulls de foc, el barbut li pega un tir, quan l'ataquen se ho pensa poc. Creuaran per les serres i les valls, no hi ha res com galopar amb els cavalls. Els agrada repicar de ferradures i l'olor a poble de les facedures. Al passar per la ribera van en compte i vigilants, perquè allí algú els espera. Bandoleros castellans tenen viu en la memòria el bolet que els van pegar, però eixa és altra història que ara no toca contar. Creuaran per les serres i les valls, no hi ha res com galopar amb els cavalls. Els agrada repicar de ferradures i l'olor a poble de les facedures. Els roders han escapat per la porta del celler, han eixit acompanyats per la colla dels bandolers.